Barcelona. Els dentistes low cost, sovint en forma de cadenes de clíniques que ofereixen tractaments a preu molt inferiors a la mitjana, han posat en alerta els col·legis d'odontòlegs. Diuen que el nombre de queixes i reclamacions per mala praxi ha augmentat en els últims anys i que la majoria d'elles provenen d'aquestes franquícies de dentistes de baix preu. Amb aquesta imatge impactant, el Col·legi d'Odontòlegs fa una campanya per alertar dels perills de l'atenció low cost en aquest sector. Aseguren que el 80% de les queixes que els arriben venen d'aquestes clíniques. Algunes reclamacions són per publicitat enganyosa i altres perquè els pacients han acabat pagant molt més del pressupostat. També perquè el centre ha tancat i el tractament ha quedat a mig fer, o perquè els han fet més tractaments del compte, o els resultats són ben lluny dels promesos. Els dos últims anys gairebé s'ha duplicat el nombre de reclamacions, fins a les 500 que ja tenen, quan falta un mes perquè s'acabi l'any. Hi ha dos per uno, i això és regalar, és a dir, a la població que se li ha de dir, escolti, si vostè veu que regalen coses, sospiti. El missatge que deia, no piqui. Pensa que hi ha pressupostos a segons quines clíniques que l'estan donant un agent comercial, no l'està donant un dentista. Aquesta cultura del baix cost per una línia aèria funciona, però nosaltres no tenim clients, tenim pacients. També adverteixen que l'accés de professionals, a Catalunya hi ha més de 5.000 dentistes i cada any se'n graduen centenars en universitats públiques i privades, fa que s'avinguin a treballar per sous mileuristes. A més, els costa tenir un lloc de treball estable i no arriben a conèixer el pacient. Torna a la clínica on li han fet allò, no hi ha aquell dentista, però és que tampoc hi ha la clínica. I perquè allò estava en mans, no d'un dentista, estava en mans d'un empresari. No és el mateix fer una endodòncia, que has d'estar teòricament una hora, que fer-la en 10 minuts, això ho pot entendre qualsevol. La Unió d'Associacions de Consumidors, FACUA, en un estudi, ha constatat que hi ha diferències abismals de preus per un mateix servei depenent del lloc on es rebi el tractament, però alhora adverteix. Usuaris, hauríem de dir que compta amb aquests preus molt baixos, compta perquè està clar, realment s'hi pot amagar doncs, una falta de qualificació o competència tècnica o una falta de qualitat amb els materials que es fan servir. Les dues cadenes de clíniques amb més centres a Catalunya no han volgut fer declaracions davant de càmera. Han dit només que les campanyes en contra són un contraatac dels odontòlegs tradicionals que estan perdent diners dins d'un joc de competència. La venda de cotxes...